I el Pep. Va, la Patxi segura. Vinga, va, terços amunt! Terços a la porra! Vinga, va, que s'ha de col·locament, La Júlia. Vinga, terços, estem molt bé, Terços del tres amunt! La Júlia. No hi ha res, Terços a la porra! Terços del tres, ja superem! Terços del tres! Vaya lástima. Vinga, va, treballant tot, Que n'acaben una baralla. vinga, Marta, amunt! Vinga, va, treballant tot! Tenim un peu de l'ascensor! Vinga, va, Quatre, està superbé! Vinga, va, tothom! No, potser que hi hem de 5 pesos. Vinga, concentració, aquí tenim! Vinga, va, Marta! Primera verda! Vinga, va, Eh? O 5? Bueno, a veure què tenim. Sí, i a segons hi ha terços i segons, barrejat. Vinga, molt bé. No me faltaria, em puto 5 de 6.